Vale, doncs jugo contra l'Oviedo. Quines possibilitats tenen de guanyar? Aviam, la veritat és que es planteja com un partit difícil perquè, vulguis o no, són de categoria superior i tenen tots els mèrits per estar allà. Llavors, nosaltres com a grup crec que ho plantegem com un repte il·lusionant i que al final tens moltes coses a guanyar i poc a perdre, perquè és això, és un equip que pot arribar a ser superior, però bueno, nosaltres aquí a casa ens fem molt fortes i crec que és tot un mèrit si aconseguim guanyar dimecres. Quins arguments teníem vosaltres al camp? Bueno, la veritat és que el mes passat que vam jugar la primera eliminatòria de Copa ja vam veure el Nou Sardenya a bullir i és una mica això, que són el jugador número 12 i nosaltres la nostra mostra d'identitat és la intensitat que podem plantar davant de qualsevol equip al camp. Què respira l'estil? Creieu que la Copa del Rei acaba aquest dimecres o realment estem projectant passar la ronda? La nostra intenció sempre és donar el màxim i creiem que si donem el màxim podem passar de ronda i crec que totes les persones de l'equip juntament amb l'staff creiem que podem guanyar el partit. Coneixeu l'Oviedo? Quins són els seus punts forts? Bueno, és això, és un equip de categoria superior que això ja fa que siguin més intenses, segurament estan molt ben treballades i al final elles porten anys ja estan a dalt en el futbol femení i això es nota dins del camp, jugadores amb experiència que bueno, nosaltres haurem de treure les nostres millors versions per poder passar. Bueno, doncs un altre repte, no? Aquest dimecres, suposo amb ganes que comenci aquest partit i que s'ompli el Sardenya. Sí, primer de tot, ojalà que s'ompli perquè crec que les jugadores s'ho mereixen i amb moltes ganes de rebre l'Oviedo i de competir contra un dels equips grans de la primera ref. Es pot guanyar l'Oviedo? Es pot guanyar un partit, sí, però costarà moltíssim, segur. Quins són els vostres arguments? Bueno, està clar que de moment els arguments crec que no sumen molt al nostre favor perquè venim d'un partit superexigent el dissabte, tenim jugadores amb moltíssimes molèsties, arrosseguem un cansanci brutal per l'esforç fet el dissabte, però bueno, jo crec que un dels arguments evidentment és la grada, és la nostra gent, que aquí a casa són molt, molt fortes, i després les ganes que li posem, no? Som un equip que dona igual al rival que vingui, que sempre juguem amb la mateixa intensitat, les mateixes ganes. Tenim jugadores, moltes jugadores que poden fer gol i això també és algo positiu. Però bueno, i veurem a veure el dimecres que ens trobem de l'Oviedo i a quin nivell nosaltres estem per jugar contra elles. Com es guanya a l'Oviedo l'equip de categoria superior? Doncs haurem d'estar nosaltres perfectes i que elles no tinguin el dia. Sabem que bueno, elles tenen lliga el cap de setmana contra Barça B, veurem si prioritzen o no Copa o Lliga. No tenen un desplaçament fàcil, llavors veurem. Està clar que si no juguen les 11 titulars, doncs podem tenir una mínima opció més que si juguessin totes, però és un equip que per mi és l'equip que va millor en joc aeri de la categoria. Haurem de controlar moltíssimes coses, estar, com he dit abans, estar nosaltres perfectes i que elles no tinguin el dia. Projecteu que la història, aquesta història bonica de la Copa de la Reina s'acaba aquest dimecres o no? O esteu projectant passar ronda? No, estem projectant només Oviedo. No, jo no vull pensar en el que pot venir després perquè m'he estat ja veient els partits d'Oviedo i crec que serà el millor equip que hagi passat per aquí, per a l'estadi, i màxim respecte. Tenen unes jugadores d'un nivell increïble i els hi tinc molt de respecte, ja he estat veient partits i ja estic preocupat abans de començar i tant de bo estiguem a l'alçada d'aquest nivell, no? Però al final crec que ens ho hem guanyat, el que vingui aquí l'Oviedo, que vinguin jugadores d'un nivell brutal. I tinc ganes, no, de veure el meu equip, si és capaç o no, de competir contra un equip tan bo com és ell, com és l'Oviedo. 4-3-3, són superintenses, és un equip que no dona cap pilota per perduda, tenen jugadores amb moltíssima experiència, moltíssima veterania, es nota molt, quan els partits que he estat veient, es nota moltíssim que és un equip veterà, que no és un equip jove i que ens costarà moltíssim, segur.